Pràcticament la totalitat dels boixos de la Garrotxa han quedat arrasats pel pas de l'eruga del boix, que va arribar a la comarca el 2014. Saber què cal fer a partir d'ara davant la presència d'aquesta espècie i els seus devastadors efectes és un dels grans reptes que han d'afrontar els experts en gestió forestal. Hi ha algú que diu, què hem de fer per eliminar aquesta plaga? Bé, no és aquest el camí. És aquest el camí. La plaga la tenim, és una plaga forestal. Segurament al llarg de la història no és un fet nou. Probablement ara també coneixem més i ens ho expliquen més, però ens hem d'adaptar. Amb aquest objectiu, una quarantena de tècnics i professionals del sector han participat avui en una jornada tècnica a Can Jordà, seu del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. A partir de diverses ponències s'han posat en comú l'afectació de la plaga en diferents punts de Catalunya i s'han debatut qüestions com què cal fer amb la fusta que queda al bosc després de la mort dels arbres i que suposa un factor de risc d'incendi. O sigui, les jornades es fan bàsicament perquè hi ha molta preocupació per part de propietaris, per part de gestors forestals. Ells han estat els que han demanat ja si podien fer alguna jornada, algun debat sobre aquest tema. I a partir d'aquí, doncs, esclar, s'aprofiten aquestes jornades per treure tot uns documents que després es poden presentar a l'administració i amb aquests documents doncs, a mirar si poden sortir ajudes a nivell forestal o a nivell d'espais naturals. Bé, una cosa és l'espectacularitat doncs, que tothom pot veure quan va al bosc en relació als boixos que ara trobem secs, però esclar, els boixos són una fusta que si es deixa al bosc, doncs, bueno, ràpidament també es fa molt bé a nivell d'aprofitament. Però, a banda, també s'ha de tenir present que al desaparèixer el boix canvien les condicions de llum, d'humitat, de temperatura. En aquest sentit, avui també s'han presentat els resultats del seguiment que s'ha fet en els últims dos anys a diverses boixades experimentals de la Garrotxa per tal d'analitzar quina serà l'evolució d'aquests boscos de cara al futur, mentre l'eruga del boix continuï actuant.